jo crec, el Consorci en aquests moments és un model, és a dir, la mateixa Generalitat el posa d'exemple del que està fent, està atenent a tothom, està fent fins i tot algunes activitats que són pioneres a Catalunya i també les estem fent. El Consorci sempre ha tancat els seus pressupostos en positiu, en cap moment ha tancat els pressupostos en dèficit, sinó que ha tancat en positiu i a més, doncs, no sé els altres ajuntaments, però des de l'Ajuntament d'Olot, si hi ha urgències socials a final d'any, ho regularitzem i els hi fem aquesta aportació. El que passa que no estem parlant només d'aportacions econòmiques, sinó que la mateixa regidora us ha explicat ara de que hi ha aportacions amb altres, des d'aportacions indirectes, amb diverses coses. Per tant, nosaltres estem convençuts de que complim, i el que passa que la directora del Consorci, en l'últim Consell d'Alcaldes, fa una cosa que és... ella té obligació de fer-lo, que és demanar més diners als ajuntaments per poder fer encara més coses, perquè evidentment en l'àrea de serveis socials doncs sempre podries seguir fent coses, però torno a dir el mateix, és a dir, l'emergència social està coberta, fem activitats que fins i tot són pioneres, com el tema de l'àrea d'infància i joventut, donem serveis a altres comarques, com per exemple amb la valoració amb la valoració de la dependència, i tanquem els pressupostos en positiu. Que hem d'anar més enllà, doncs tots els alcaldes vàrem estar d'acord en anar més enllà i en anar fent aquestes aportacions, però no és purament una xifra, sinó que hi ha diversos conceptes, és a dir, la regidora us ha resumit en una xifra, però és que això són diverses partides, i agafar només una partida i això és el total, no és correcte. Varen decidir unes determinades aportacions, que volíem arribar en aquella xifra, entenent que durant aquest primer any doncs intentaríem, o sigui, que ens donàvem 3 anys per arribar en aquesta xifra que ens demanava la directora. I això jo crec que tots els alcaldes hi estem d'acord, i tots varen decidir que faríem un esforç per anar-nos-hi acostant, entenent el que us he explicat al principi, és a dir, totes les regidories de l'Ajuntament d'Olot segurament no n'hi ha cap que estigui al 100% satisfet, i si algú està al 100% satisfet és que no ho hem fet prou bé, perquè n'hi ha molts que no estan del tot satisfets. Llavors, ningú està del tot satisfet dels diners que podem destinar, però la dura realitat és aquesta. Llavors, el que nosaltres hem de fer i hem de valorar és que el Consorci funcioni, que el Consorci tingui recursos, que pugui tancar bé, que sigui capaç de ser això pioner en determinades iniciatives, tot això s'està donant i, per tant, ens sembla fora de lloc. I després, les xifres s'han de conèixer bé i, a més, s'ha de saber valorar altres aportacions indirectes que també s'han estat fent en el Consorci.